Realment la il·lusió és molt gran, per mi és un projecte doncs, molt il·lusionant, evidentment dins d'una estructura d'un club doncs, que és històric del bàsquet, que és referent a nivell formatiu, a nivell de planter, i per tant doncs, sempre la il·lusió en aquest aspecte és molt gran. I a més una il·lusió doncs, creixent perquè veig que, o penso que hi ha un horitzó important de creixement i d'empoderament del bàsquet femení del nivell formatiu. I jo penso que donant continuïtat a una feina doncs, que s'ha construït fins a dia d'avui amb molta il·lusió i sentiment, doncs, agafo aquesta responsabilitat amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Bueno, doncs jo penso que com qualsevol entrenador, doncs els primers passets els fem en un pati d'escola, sobretot carregats d'il·lusió, per posar aquesta llavor en els més petitons de la il·lusió, de la passió, del créixer doncs, amb aquest esport que a tots ens omple i ens il·lusiona. I a partir d'aquí, doncs, gràcies al mestratge de molts entrenadors i grans formadors, hem pogut anar caminant, doncs, passant per diferents clubs com a entrenador, tant de caràcter molt més formatiu de barri, com altres doncs, de projectes potser més importants. He estat a la Salle Gràcia, al grup Barna, he estat al femení Sarrià i finalment al bàsquet Almeda. He tingut la sort com a entrenador de viure experiències doncs, de campionats d'Espanya, de viure grans experiències competitives, però sobretot de viure-les també formatives. I els últims 3 anys he estat de realitzant la tasca de director tècnic al bàsquet Almeda, on al final el que buscava era generar aquests entorns, després d'aquest coneixement com a entrenador, aquests entorns i aquests contextos d'acompanyament i de formació per les jugadores. Estem treballant una miqueta a curt plaç per deixar-ho tot llest per poder començar doncs, quan sigui possible que tota la temporada que ve. I per tant fer-ho de la millor manera possible. Sí que és veritat que paral·lelament el que estem és intentant treballar no només a curt termini, sinó ja començar a treballar a mig i llarg termini per donar forma, a partir d'aquest treball que dèiem doncs, fet fins ara, a una estructura i un model per mi basat en 4 pilars que per mi són molt importants i que penso que defineixen també molt bé el club, que és un és que sigui un projecte, per tant una cosa de llarga durada en el temps per a les jugadores que s'hi sumin, que sigui formatiu, que sigui integral i que, evidentment, sigui de planter, que sigui de cantera. Jo penso que són els 4 elements nuclears sobre els quals estem treballant per anar construint a poc doncs, aquesta estructura i aquest model. Penso que l'esport femení dins de la nostra societat actual doncs, ha de tenir un paper molt important i penso que un club, doncs, com és la penya, assumi aquest repte, per entendre'ns, social d'empoderar aquest esport femení i, per tant, doncs, donar-li una importància rellevant dintre del que és la seva estructura, després de molts anys de fer-ho amb l'esport masculí i, a més, demostrar doncs, que a nivell de planter ho ha fet molt i molt bé i ha trobat la recepta doncs, per fer-ho molt i molt bé, doncs penso que un club com la Penya aposti per també donar-li veu, donar-li espai i donar-li importància a l'esport femení és fonamental, perquè penso que també ajuda, doncs, evidentment, a la societat més propera al que és el club, però també està donant doncs, una exemplaritat a de cara doncs, al que la societat, jo penso que a dia d'avui necessita, que és treballar i caminar cap a aquesta igualtat de gènere.